L'Aneguet lleig. Com cada estiu, a la senyora Anega es va posar a covar els ous i totes les seves amigues al corral estaven desitjoses de veure els seus aneguets, que sempre eren els més bonics de tots. Va arribar el dia en què els aneguets van començar a obrir els ous a poc i tots es van reunir al voltant del niu per veure'ls per primer cop. Un a un varen anar sortint, fins a 6 precisos aneguets, cadascun d'ells acompanyat pels crits d'alegria de la senyora Anega i de les seves amigues. Tan contentes estaven que van trigar una mica en adonar-se que un ou, el més gran de tots 7, encara no s'havien obert. Tots van concentrar la seva atenció en l'ou que romania intacte, fins i tot els aneguets acabats de néixer esperant veure algun signe de moviment. Al cap de poc temps, l'ou es va començar a trencar i en va sortir un aneguet somrient, més gran que els seus germans. Però, sorpresa! Moltíssim més lleig i mal llibrat que els altres 6. La senyora Anega es moria de vergonya per haver tingut un aneguet tan lleig i el va apartar amb l'ala mentre atenia els altres 6. L'aneguet es va quedar molt trist perquè se'n va adonar que allà no el volien. Van passar els dies i el seu aspecte no millorava, al contrari, empitjorava, ja que creixia molt ràpid, era molt prim i malguirbat, a més de bastant maldestre. Els seus germans li feien bromes pesades i se'n reien constantment dient lleig i maldestre. L'aneguet va decidir que havia de buscar un lloc on pogués trobar amics de veritat. El volguessin a passar del seu aspecte desastrós i un matí, molt aviat, abans que els llevés ningú de graner, va fugir per un forat de la tanca. Així arriba a una altra granja on una ovella el va recollir i l'aneguet va creure que havia trobat un lloc on per fi l'estimarien i el cuidarien, però també es va equivocar, ja que l'ovella era malvada i només volia que el pobre aneguet li servís de primer plat i se n'anava d'allà corrent. Va arribar l'hivern i l'aneguet lleig quasi es mor de gana, doncs havia de buscar menjar entre el gel i la neu i havia de fugir de caçadors que pretenien disparar-li. Al final va arribar la primavera i l'aneguet va passar per un estany on va trobar les aus més belles que mai havia vist fins aleshores. Eren elegants, gracils i es movien amb tanta distinció que es va sentir totalment acomplexat, perquè ell era molt maldestre. De totes formes, com no hi tenia res a perdre, s'hi va apropar i els va preguntar si podia banyar-se també. Els cignes, doncs eren cignes les aus que l'aneguet va veure a l'estany. Li van respondre: Doncs és clar, que si ets uns dels nostres! L'aneguet va respondre: No us burleu de mi, ja sé que sóc lleig i malgirbat, però us heu de riure de mi per això? Mira el teu reflex a l'estany, li van dir ells, i veuràs que no et mentim. L'aneguet es va introduir incrèdul a l'aigua transparent i el que va veure el va deixar meravellat. Durant el llarg hivern s'havia transformat en un cigne preciós. Aquell aneguet lleig i malgirbat era ara un cigne més blanc i elegant de tots el que hi havia a l'estany. Així fou com l'aneguet lleig es va unir als seus i fou feliç per sempre. Vet aquí un gos. Vet aquí un gat i aquest conte...